Bon dia. Haureu vist en televisió que el Consorci de Castelló està llevat neu en les comarques de l'interior per la tormenta Filomena. I el Consorci d'Alacant i els bombers de Madrid, en fi, tots els companys. Així el Consorci de València no ha manat perquè, cosa rara, els nostres vehicles forestals no tenen pala per llevar neu. Què hem fet des del Sindicat Valencià Republicà? Doncs li hem muntat un nou equipament. Mira, i hem ficat pales al vehicle forestal. Entonces, estos vehicles, a partir d'ara, quan hi hagi una altra onada de precipitacions de neu, podrem anar a netejar carreteres. És veritat que són un poc manuals, però bueno, s'apanyarem, perquè el vehicle ha estat així disparat descansant. I és que en este tema, com en tots els altres que estem dient, compromís en les nevades no complís.